Una de les primeres prioritats que ens van marcar va ser recuperar la memòria democràtica, especialment la figura de qui fora l'alcalde d'este poble, José Cerquera Antolí, que fou alcalde durant la República des del febrer del 1936 fins al 1939. Un any després, el 1940, fou arrencat de sa casa, traslladat a València i assassinat, i les seues restes estaven dipositades al cementeri de Paterna. José Cerquera Antolí fou un sindicalista, treballava al sector del paper, ací al municipi, i durant el seu mandat va projectar la construcció de les noves escoles i també del cementeri nou. Aquells projectes van quedar en no res perquè va esclatar la Guerra Civil, però sí que va aconseguir fer tota la canalització per primera vegada de l'aigua potable. Com he dit, era un home bo, no és que ho atestiguem nosaltres, que som relativament jóvens, la gent més gran del poble, a qui preguntes casa a casa, fins i tot gent que no compartia la seva ideologia. No hauràs escoltat mai en aquest municipi cap comentari desagradable o cap comentari contrari al treball que aquest home va fer pel poble. És més, recentment hem pogut descobrir que durant el període de la Guerra Civil va emetre moneda en paper, amb el segell de l'Ajuntament i amb la seva signatura, avalant personalment aquestes monedes molt rudimentàries per a intentar que la població poguera subsistir. Doncs bé, com he dit, una de les primeres passes va ser recuperar aquest sumari, es va restaurar, ens vam posar en contacte amb el Ministeri de Defensa i vam aconseguir que aquest sumari arribara al nostre poble. A partir d'ahir vam celebrar un plenari extraordinari convocant a tot el veïnat i vam declarar alcalde honorífic a José Cerquera Antolí. De fet, el saló de plenaris de l'Ajuntament de Potries du el seu nom, perquè ens resultava curiós que no hi havia en tot el municipi res que atestiguara la seva presència, ni un carrer, ni una plaçoleta, no hi havia absolutament res. I a partir d'aquest moment, torno a dir, treballant també en col·laboració amb la família per intentar que les seues restes tornaren al poble, de manera paral·lela nosaltres volíem visibilitzar la seva figura. Gràcies a una subvenció que vam aconseguir de la Diputació de València, es va encomanar, després de posar-se en contacte amb diferents escultors, i vam acordar crear una obra de Toni Tomàs que es diu El viatge. El viatge és un vaixell que s'ha enfonsat en la mar, però també, de manera metafòrica, és el vaixell que havia de fer tornar la dignitat i havia de fer tornar la presència de l'alcalde honorífic de Potries al seu poble, al poble que tant estimava. I ens vam posar a treballar, colze a colze, l'escultura, després d'esbrinar juntament amb l'autor on podríem ubicar-la, perquè sabeu que molts memorials s'hi troben als cementaris. Nosaltres volíem que fos un espai de vida, que fos un espai transitat, que per davant d'ell passaren també els nadons, les criatures, els xiquets, els més menuts del poble, i que preguntaren als seus pares. No n'hi ha massa costum de portar els xiquets als cementaris, però sí que és habitual veure en un espai públic, en un jardí, passejar des dels bebès als xiquets més fadrinets jugant a la pilota, passejant la seva mascota, en els seus iaios, etc. Pensaven que era un projecte intergeneracional i que anava a unir a aquestes noves generacions amb la gent que fins i tot havia conegut a José Cerquera Antolí, als seus descendents, a la seva família, als seus fills, les seues filles, que ho van passar molt mal durant el període de la postguerra, que van ser assenyalades. I tot i que és cert que l'homenatge a l'escultura és un homenatge a son pare, però també és un recordatori, és una manera d'acaronar aquesta família, aquestes xiquetes orfes que ho van passar tan malament durant el període de la postguerra. Aleshores, en aquest sentit, vam acordar que el lloc més adient per a ubicar aquesta escultura
era el jardí Sanchis Guarnera, de forma i manera que l'escultura està acaronada entre dos arbres que d'alguna manera l'abracen i abracen també el que simbolitza el viatge. Aleshores, això va fer que d'alguna manera, tret de l'alcalde, no hi ha altres persones, puguem dir, directament afectades per la Guerra Civil, en quant a que es pogueren llevar la vida. Però sí tenim el cas d'una altra persona, que és Vicent García Grimal, que va ser lluitador per la República, exiliat a França, capturat per les tropes nazis, sotmès, ingressat en un camp de concentració i traslladat posteriorment al camp de concentració de Gusen-Mauthausen en Àustria. Vicent García Grimalt va morir en aquest camp de concentració i nosaltres també pensàvem que aquesta escultura, aquesta expressió artística havia d'acompanyar a la seva figura. Per això apareixen els dos noms en el peu de l'escultura, tant el de José Cerquera Antolí com el de Vicent García Grimalt. Puc dir-vos que no hi ha cap resta en aquests moments commemorativa ni de la dictadura franquista ni amb posterioritat de les obres que es va fer durant el franquisme. L'única que quedava, i ja no està, era simplement una vivenda, una finca de protecció oficial. Recordeu les típiques plaquetes amb la simbologia, i això fa molts anys que es va retirar en el municipi. Tampoc existeix cap nom que faci referència ni a places, ni a carrers, ni a indrets, ni a espais públics que facin referència a personatges ni militars de l'època franquista.